A veure, em sap greu, però les coses funcionen així. Els a dalt repassen amb lupa cada crèdit que concedim i, en el seu cas, ho sento, però no compleix els requisits de garantia mínims. Som un banc, fem anar euros amunt i avall. Això li demano, euros. Però vostè és el director. Segur que té un marge de decisió. Sí, tinc un marge. Ho veu, té un marge. Tinc un marge, però no el penso fer servir amb vostè. Aquesta de la foto és la seva família. Disculpi'm, però tinc feina. Hi ha altres clients. Guapa, la seva dona. Doncs, de la mateixa manera que confies en la teva dona sense que ella posi res a l'altra banda de la balança, també podries confiar en mi i donar-me el crèdit. És o no és? És que la meva dona és la meva dona i un banc és un banc i tu ets un pobre penjat, però que no ho veus. Cristina, m'està fent una broma, no? No hi ha crèdit. No, segur? No. Segur que no? Que no! Mira, tu a mi no em coneixes. No tinc gaire sentit de l'humor i no saps el que puc arribar a fer-te si em toques només una miqueta més als collons. Això sí que és una amenaça, eh? Què en saps de la meva família? Res. No has de dir farol, has de dir catxa. Ho veus, com em tractes de gilipolles? Mai, ni sota els efectes de les drogues més dures, mai et donaré el crèdit! Em queda un dubte. Deixa'm el mòbil. Ai, fas perdre el qual. No, cap on ha marxat? Ni idea, vols que li digui al Joan que el busqui? Es pot saber què li passa a aquest home? Pels llibres que t'he dit, només tens això? I què se suposa que he de fer ara? Moltes gràcies. Hem estat revisant la seva sol·licitud. Si vostè no té res, jo no li puc donar res. Ha dormit a l'oficina. Dit així, sona pitjor del que és.